Leonardo Tono és originari del nord d'Itàlia, una de les principals zones afectades pel coronavirus. És propietari d'un restaurant a Formentera que obri durant la temporada turística i en el qual cada any hi treballen els mateixos cambrers. Tots ells viuen al país transalpí i es veuen afectats per les restriccions que s'estan aplicant. Están cerrando regiones que no les dejan salir de su casa. Es casi como casi un clima de guerra. Leonardo volia obrir per Setmana Santa, però ho posposarà. Ahora no le puedes decir a los chicos que ya tenéis medios contratados que no los vas a contratar. Tampoco puedes ir a buscarte otro personal que no sabes si ellos podrán venir. Pues estamos ahí como todos que estamos esperando a ver lo que pasa. La comunitat xinesa de l'illa també s'ha vist afectada. Li és el propietari de l'únic restaurant xinès que hi ha a Formentera i dos dels seus treballadors es troben en quarantena a la Xina. Cuando llega en China es año nuevo nuestro, justo se apreta esto, entonces con lo caso de en China es cerrarlo toda la gente en casa. Ya empieza a dejar salir, pero es verdad que incluso mi familia, mi abuelo, abuela, ya preocupan nosotros, porque que el ojo que ve ellos és en Xina més segur que aquí. Li es planteja prendre mesures si la situació no millora. Possible, al principi ponemos máscaras o solo hacemos comida para llevar, cerramos local, hacemos, no sé, depende de los casos y hacemos poco a poco. Tot i que encara no s'ha detectat cap cas de coronavirus a Formentera, els empresaris es troben preocupats, més tenint en compte que el 40% dels nostres visitants procedeixen d'Itàlia.